Sí senyor, volen a la final i van directes cap a l'ascens. Un partit només separa els voltors de l'ascens a la Sèrie A de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Això després de guanyar el Murcià Cobras al darrer partit. Desde el primer momento demostrarle que podemos, que queremos y que sabemos. ¡Vamos, equipo! Ha costat sang i suor, però els voltors de Mallorca ja són a la final. De la mà d'una afició entregada, els voltors aixecaven ben prest el vol. Primer amb un touchdown marca de la cara de José Pascual. I després fent el punt extra. 7 punts d'avantatge a la mitja part i una defensa que va tornar a deixar ben clar perquè enguany encara no han perdut un sol partit. Duresa i contundència és la seva carta de presentació. Però per sobre de tot, esportivitat. Ni tan sols el touchdown dels Cobras va inquietar els seguidors mallorquins. Amb el 7-6 del marcador i quan més patien els voltors, Andrei Lossi va aconseguir el definitiu 13-6. Un resultat que ensorrava les aspiracions dels murcians y omplia de alegría las gradas de Son Moix. Nuestros objetivos eran mantenernos, venimos de una temporada anterior un poco difícil y ahora esta temporada hemos podido trabajar bien, el equipo ha estado unido y lo que nos viene ahora es disfrutar y felicidad, no nos queda otro. Da gusto, nos vamos a otros campos y nos encontramos que casi no hay gente y aquí, pues como somos voltors, nos dan alas. Queda clar, el futbol americà i els voltors guanyen adeptes cada dia que passa. Estic un poc perdudes, però bueno, he mirat un poc per internet, lo dels Down i tal. Hombre, claro, hi ha fans per sempre dels voltors. Al final, decepció per uns i festa. Molta festa pels altres. El proper 24 de maig, contra els Reus Imperials i també a Son Moix, els voltors de Mallorca cercaran fer-se la foto de l'ascens.